Avui som al barri del Clot de Barcelona amb en Jan Garrido i Enriqui Arjuna, membres del grup Xiula, un grup que segurament us sona i segurament haureu escoltat, sobretot si sou pares i teniu fills de diferents edats, perquè són un dels grups de música del moment. Ens costa entrevistar cantants, avui ho fem per saber si ells es cuiden, perquè jo ara no ho sé, però el que sí que sabem és que estan fent unes cançons que estan revolucionant el món educatiu, perquè són reivindicatives, perquè parlen de valors. De valors ja n'han parlat altres grups de música, però amb aquest to tan reivindicatiu i amb aquesta forma, i el format pot ser reggae, pot ser pop, pot ser diferents estils musicals, han fet que arribi molt lluny i que el públic els estigui seguint molt, que la Festa dels Súpers i que molts festivals, com el Festivalot i com molts altres, estiguin triomfant i que tinguin una agenda pleníssima de concerts a molts centres cívics de Barcelona i a molts pobles de Catalunya des d'ara i fins a finals d'any, i això ho podreu veure a través de la seva pàgina web. En van començar a parlar fa ara gairebé 2 anys, quan van treure, i l'havien tret feia més temps, una cançó que es diu Verdura i Peix. Allà em van dir uns nutricionistes del nostre equip: Núria, has de conèixer aquest grup perquè està parlant d'alimentació saludable i ho està fent a través de la música i arribant directament al cor dels nens, i per tant això és una arma educativa molt potent. I avui, per fi, els entrevistem no només pel Verdura i Peix, sinó perquè la novetat és que han escrit i han composat una cançó que es diu Sucre, i que per tant posa el dit a la llaga del que per nosaltres ha estat, i ho sabeu, amb el repte sense sucre que hem fet, el tema d'aquest any 2017 passat, perquè per fi la societat ha despertat i ha començat a reduir notablement el sucre a la seva vida. Jan i Riqui, gràcies per obrir-nos el vostre local d'assaig. Un plaer, a vosaltres. Verdura i Peix va ser el meu descobriment dels Xiula. Vosaltres sou uns educadors socials reconvertits, que treballàveu en centres de menors, etc., o hi treballeu potser encara, i que teníeu molta experiència amb esplais i caus al llarg de la vostra vida, i per tant teníeu aquest coneixement de com animar aquest punt desenfadat d'un esplai, i alhora teníeu capacitat musical, pel que hem acabat veient, i llavors ho veu unir tot, i a sobre veu fer aquestes lletres que van més enllà i que poden arribar tan lluny, i que segur que els pares estan tan agraïts que les toqueu, perquè nosaltres avui parlarem d'alimentació saludable, però vosaltres sou un referent amb una cançó molt famosa que teniu on tracteu el bullying i altres temes que pels pares, doncs, són tota una oportunitat d'explicar coses a casa a través de la música, i que segurament calen d'una manera molt potent i molt diferent als nens. Però si parlem d'alimentació saludable, que avui els nostres lectors, oients i espectadors segur que us volen per això també, expliqueu-me com va venir que us poséssiu a fer una cançó com Verdura i Peix. Mira, Verdura i Peix primer va néixer d'una manera potser més accidental quan buscàvem nom pel grup, perquè quan el Jan va tenir la idea de reconvertir altres projectes que teníem d'animació en el que és Xiula, buscàvem un nom primer. I a mi em va venir al cap d'un nom que fos una mica provocador pels nens, que diguessin, no, Verdura i Peix, perquè em sonava ja, em ressonava com un plat polèmic, no? Un plat que podria portar, bueno, uns aliments que podrien portar certa controvèrsia, no? No són els més populars pel públic infantil. Llavors jo vaig dir, ens podíem dir Verdura i Peix, però llavors ens va semblar que potser era massa extrem, i bueno, la cosa va anar que ens vam acabar dient Xiula, però vam deixar com Verdura i Peix com a projecte de podia ser una cançó molt potent. Després doncs, va sortir la idea de que fos un rap, perquè doncs, amb el tema del peix tenia molt de sentit que fos un rap, i a partir d'aquí doncs, ja vam crear la cançó, i la cançó, bueno, va tenir com una màgia tant en la creació com en el desenvolupament que ha tingut després, en com s'ha anat movent pel boca a orella, sense cap mena d'ajuda mediàtica, diguem, sinó que la cançó, bueno, doncs tu potser la vas descobrir fa 2 anys, però ja en té 5 ben bé o 6, saps? Vull dir, ha anat sortint, i de cop la gent la descobreix, i allà on arriba, doncs, enganxa i s'expandeix, i bueno, ens fa molta il·lusió haver-la creat, sí. Què creieu que atrapen els nens, aquesta cançó? Què estan escoltant quan estan escoltant Verdura i Peix? I quan l'estan cantant? Clar, com a moltes de les nostres cançons, ens fixem, ens posem com a la pell del nen i la nena, no? O sigui, la cançó és com si el nen i la nena la pogués cantar i expressa molt l'estat emocional que viu el nen o la nena durant la cançó, no? Al principi posa el rebuig, em pot sentir ràbia, enfado,
un cert fàstic i també el ritme acompanya, no? Com que és una cançó com que el nen pot cantar-la i de fet molts nens ens envien vídeos i el nen està cantant perquè el nen se la fa seva, no? Mentre menja verdura i peix? O mentre la canta, sí. Però clar, quan arriba al plat, evidentment sí que hi ha molts moments que nosaltres odiem els espectacles, eh? Quan arribeu a casa i a les famílies els expliqueu o us posin el menjar, els hi podeu cantar la cançó, perquè és com una manera de fer el trànsit, no? De dir, doncs, reconeixem que no ens agrada gaire, que són gustos que quan ets petit doncs costen, però que amb una bona educació i un bon acompanyament doncs pot despertar la curiositat, no? Que és al final de la cançó, com que hi ha la transformació i el canvi, però és perquè ens hem posat a la pell del nen o la nena, no? No estem com dient el que ha de ser, o no estem donant la solució, no? Ens estem posant en les parts, doncs ara no m'agrada, ara m'agrada, ara sento aquesta emoció, ara aquesta altra, no? O sigui, el que vam tenir clar des del principi, i això ja va d'una pas, el que és gairebé la nostra política de fer cançons, Verdura i Peix va ser la primera que vam fer així, ja en teníem el d'altres de cançons, però la primera que ens va marcar aquest estil va ser Verdura i Peix, és que fos empàtica, o sigui que intentar posar-se a la pell del nen i la nena, i després que no fos moralitzadora, sinó que parlés del que sent i de les possibilitats que pot sentir també. I a partir d'aquí doncs, han vingut altres cançons com dels polls o del bullying, del sucre. Sí, perquè el sucre, sí que analitzant cada frase que dieu, allà sí que penso, uau, és a dir, aquesta cosa moralitzadora que no volíeu tenir en el Verdura i Peix i que per tant és un discurs planer, que tothom es posarà d'acord en que teniu raó amb el que dieu, perquè és relativament light el discurs. En el sucre, si et pares a pensar algunes frases, jo no sé ni si sou conscients de la potència que tenen aquestes frases, perquè hi ha molts pares, no parlo ja dels nens, que no creuen que la primera papilla ja porti sucre. O que no ho saben, o que no ho troben tan dramàtic ni tan dolent. I n'hi ha unes quantes d'aquestes frases a la cançó del sucre. Sí, una mica el que veníem a dir, no? El que deia el Riqui, és que la nostra, evidentment, sempre hi ha una posició, no? És impossible dir que estàs neutre. Però la nostra posició seria que podem mirar totes les parts. I en aquest cas també, clar, en el camp del sucre, òbviament que nosaltres tenim una posició personal al respecte, no? Inclús els quatre, que aquí en falten dos, a vegades ens podríem posar una mica a discutir si més cap aquí o més cap allà. A l'hora de fer la cançó i la temàtica, que la fem des d'un lloc on es pugui mirar tota la realitat. I segurament hi haurà gent que quan l'escolti dirà, ostres, s'han anat bastant en una posició més cap a un cantó. I hi haurà gent que encara dirà, jo l'hagués fet encara més heavy, no? Llavors és un punt que nosaltres considerem que és afrontar el problema, no donar la solució, tot i que sí que és veritat que jo crec que és la cançó amb més posició de totes. Home, diu, sucre t'ha tornat la vida més dolça, un plaer convertit en pols que quan t'enganxa no et deixa anar. Després diu, treure'l de la dieta ja no puc, crec, avui el començo a rebaixar. O sigui que hi ha una missió. Sí. Sí, home, que el consum és excessiu, jo crec que és, bueno, és totalment palpable això, no? Vull dir, no hi ha gaire discussió aquí. Vull dir, ens trobem amb molts problemes d'obesitat i de salut i de descoberta de que el sucre està tot arreu, no? Llavors, en aquest sentit, sí que el missatge el vam posicionar una mica més, però també una de les claus de les cançons és que ho fem d'una manera políticament incorrecta. Ara, menjant tota l'estona piruletes, és boníssim. Per exemple. Sí, no? Clar, en el vídeo es veu això, perquè, no? Perquè tant els nanos també, clar... I la Ju és dolça, i reconeixem la part que el que deies tu, no? Que als nens els agrada també, és que hi ha una part que no es pot obviar, no? que és que el dolç agrada, llavors clar, el vídeo és com és, la cantada més dolça, ho fa d'una manera dolça, i durant la cançó també la tornada s'enganxa, no? Ara, això sí, així com a Verdura i Peix, la cançó doncs ens va sortir de dins amb el nostre coneixement de causa, diguem, del que nosaltres hem viscut la verdura i el peix, sí. Sobretot en la nostra infància, amb sucre sí que vam tenir algun tipus d'assessorament en el sentit que jo vaig enviar la lletra ja escrita a dues amigues nutricionistes i elles em van fer un retorn i em van suggerir dos canvis que, bueno, que crec que són bastant interessants. Un era, jo al principi parlava de posava al mateix nivell el sucre de la fruita quan hi ha una estrofa que diu fins i tot està en el suc de fruita, jo al principi deia fins i tot me'l trobo a la fruita. I em van dir,
ojo, perquè bueno, el sucre de la fruita no, no és tan perjudicial i tal. Llavors ho vaig convertir en el sucre del suc de fruita. Jo quan vaig escoltar la cançó del sucre vaig pensar, aquí hi ha diferents escenaris, o han estat assessorats per nutricionistes, o ho tenen a casa i algú d'ells ho és, o alguna de les seves parelles ho és, o ja fa molt temps que són lectors dins el que menges i ho estan practicant amb els fills. És a dir, aquí hi ha hagut algun assessorament, no? Perquè bueno, ho vaig notar molt. Hi ha un moment que s'està acabant el dia i segueixo hiperactiu. La gent no sap que hi ha una gran pujada de glucosa quan hi ha un consum de sucre directe, i sembla una frase inofensiva d'acabes sent hiperactiu, però a les festes d'aniversari sempre expliquem que quan hi ha un excés de sucre acaben en un estat de nervis que fins i tot a vegades acaben en baralles, no? Aquestes festes d'aniversari per aquest excés, per aquesta hiperactivitat, no? I clar, ho deixeu anar allà i dius, ostres, aquesta pujada de glucosa, nosaltres fa molts anys que l'expliquem en articles divulgatius. Saben coses, no? I era molt interessant descobrir què hi havia al darrere. Hi ha una gran part que és això, eh? Pues ens hem informat, ens hem documentat. Jo, el ser pare, i la meva parella, és, bueno, és molt de cuidar-se. I bueno, pues, em va assessorar també, però al final la lletra la vam enviar i ens van dir bueno, aquest punt que et deia ara, i un punt que hi havia també de que jo, al final de la cançó jo parlava de l'estèvia o d'altres edulcorants com una possible solució, i em van dir, ojo, la solució és apreciar, bueno, la frase aquesta que la vaig convertir en apreciar l'autèntic gust d'allò que estic menjant, sense necessitat d'edulcorants, que poden servir, però que al final diguem que la finalitat seria la d'acostumar els nens, sobretot, no, als gustos que tenen les coses, sense haver-hi d'afegir res. Alguna institució us ha contactat des que heu fet aquesta cançó del sucre? Tipus, jo la posaria als casals d'estiu, després a les ampes que ens demanen tantes xerrades per fer les ampes de les escoles, els hi passaria la cançó, o directament al Departament de Salut per fer-ne alguna cosa, perquè ho trobo una eina superinteressant. Jo diria que no, no? No, bueno, clar, nosaltres anem tan freestyle, vull dir que les cançons, si algú les sent, les pot utilitzar, a vegades sí que la gent ens demana permís a les escoles. Com a material didàctic, no? Sí, exacte. Clar, clar. En el tema del bullying, sí que en el seu moment vam fer un mail al Departament d'Ensenyament de dir, ei, tenim això, i ells ho van penjar a la seva web, però, bueno, no sé, si ho volen fer servir, doncs és lliure, no? Vull dir, nosaltres encantadíssims de que... Avui de us demanarem servir. Que ens la toqueu per la gent que no l'hagi descobert. També els convidem a que busquin el videoclip, que és molt bo, i que a més compteu amb la Ju, que és finalista del Sona Nou, i que la cançó a internet la trobareu amb ella, tot i que vosaltres als concerts no sempre la tocareu amb ella, i m'heu explicat abans que amb la Bet Rodergas també l'heu cantada. Sí, la vam convidar un dia, sí, no? També vam descobrir que eren fans, bueno, ella i les seves nenes, eren els seus nens, bueno, nen i nena, eren fans, i la vam convidar a venir a cantar i ens, bueno, li va encantar. Llavors, que la nostra forma de fer les coses és que tot és de tots, no? Llavors, la nostra música es pot fer servir, està a YouTube, tothom la pot utilitzar, si coneixem a la Bet, fem xarxa sempre amb la gent que vulgui venir a cantar. En aquest sentit no tenim problema. Quan no hi són, doncs hem de cantar-la nosaltres i apretem la veu. Esteu preparant el tercer disc, que sortirà el mes de setembre, tot i que des d'ara i fins llavors teniu una carretada de concerts que no sé si inclouran cançons del tercer disc, que entenc que sí, perquè Sucre anirà a aquest tercer disc. No? Sucre ja l'estem cantant als espectacles. Hi ha un moment que també fem una espècie de gag que ens posem a meditar, i en el tercer disc hi haurà un mantra. També no sabem si el posarem sencer, que ja està al YouTube penjat, o sencer, o posarem una versió més reduïda del mantra, perquè aquí també canten molts cantants que vam convidar i que van venir a cantar, que és un mantra, és una cançó índia que repeteix una mateixa estrofa i serveix per meditar. I jo crec que ja podem dir que el tercer disc serà un viatge interior. No direm com ni de quina manera, però farem un viatge a cap endins. I sempre amb el focus de que el públic sigui nens, eh? També amb sí, aquest, bueno, nens de 0 a 100 anys, no? Clar. Sí, nens de petits i nens com tu, no? Sí, perquè si en aquest viatge passem pel coll i notem en el xacra d'aquí, diguem, la necessitat del silenci o de la pau, doncs fem un mantra. Si anem al pàncreas o algun òrgan intern i el trobem molt carregat de sucre, fem la cançó del sucre. I aquestes problemàtiques o necessitats que ens crida el cos les té tant un nen com un adult. Mm-hmm. Llavors, en aquest sentit, sí que la música potser, bueno, és pels nens, però és que la destinem a tot el públic, clar. Feu música espectacle, feu cançons per encàrrec, i ara que parlàveu d'això, també feu sessions de relaxació i meditació.
Bueno, són o sessions, ho esteu començant a fer? Li diem sessions educatives. De moment n'hi ha dos que ens funcionen molt bé, que una és la d'aprendre a meditar o relaxar-se, no? Ho fem a escoles o entitats educatives, i l'altra és una sessió que li diem Respect, que és per treballar el tema del bullying a les escoles. I aquí posa els subtemes de conflictes, mediació, reconeixement mutu, interculturalitat, tot el que es pugui penjar. Però això a través de xerrades o amb la música? No, no, això fem activitats a les escoles, són activitats dinàmiques. De lleure. Sí. De lleure, que sovint acaben també en crear o cantar una cançó. Clar, seria com l'esquer seria la música, sí? El cebo que llancem és de dir, tenim aquesta cançó contra el bullying, que les escoles i els instituts la poden fer servir, ho estan fent perquè ens costa, i analitzen la lletra i tal, però nosaltres ja hi podem aplicar com la sessió més terapèutica o educativa d'estar allà presents com a educadors. La del mantra seria el mateix, no? De relaxació, i estaríem oberts a fer-ho també amb alimentació si en sabéssim potser una mica més, clar. De dir, tenim aquestes cançons, doncs podem venir a fer xerrades o sessions, però llavors potser sí que aquí necessitaria que... Fem equip, clar, anem que, junts, que vingués algú de vosaltres. Sempre comencen ara a despertar, si fa uns anys feien un altre tipus de xerrades d'una forma molt recurrent, sempre els mateixos temes cada any, ara l'alimentació també s'ha posat una mica al primer de la llista com a tema i es demana molt a les escoles. I les vostres cançons, insisteixo, són una arma molt potent que no sé si... Sí, bueno, vosaltres sou conscients, que jo crec que sí, perquè ja esteu treballant molt amb el món educatiu de molt a prop, i no sé d'on traieu les hores, perquè tampoc sou tants, i sou un grup de música que alhora fa moltes activitats de lleure o sessions formatives a institucions públiques, a espais privats, i jo no sé com teniu temps de tot això. És molt bona pregunta. Bueno, en part és perquè fem les coses bastant ràpides. Ah, sí? Sou ràpids treballant? Sí, molt. Això és molt important. Sí. Sabem el que hem de fer i ho fem. I ens embranquem en tot el que surt. I us ho autogestioneu tot? Tot. Des del primer paper fins al muntar l'espectacle, l'escenari, diguéssim. I no teniu estrès? Perquè potser mediteu? No, ara, de veritat, la cantant dels Catarres es cuida molt, la vaig entrevistar fa poques setmanes, però ha viscut puntes d'estrès molt bèsties, perquè quan abans de sortir el disc, jo pensava que l'estrès ve quan surt el disc i te'n vas de gira o a fer promo, i diu, no, és abans, quan estàs en ple parint-ho tot. Diu, sobretot perquè com que ens ho fem tot nosaltres, tot, i no volem delegar res, l'estrès és màxim, sobretot perquè el 70% és gestió i no és parir música. Sí. I a vosaltres ja us he vist que anàveu pel... i per això he pensat, estaran estressats. No sé si hi hauria una clau, o més aviat et diria que nosaltres hem anat adequant el que ens agrada fer en el com ho fem. Llavors potser no posem l'ambició tan lluny com de que hauríem d'arribar al que ens passa ara, no? Que abans t'ho deia el Riqui, de dir, hi ha escoles o hi ha entitats de Catalunya que estan descobrint ara Verdura i Peix, per exemple, i ja està bé que sigui així, perquè nosaltres és una feina molt artesanal, tan artesanal que fem els mails i tots els papers que s'han de fer, que són, ja ho saps com, infinitat, com anem a muntar l'espectacle, comprem el material, parlem amb els clients i ho fem tot. No us ha fet falta cap campanya mediàtica pagada? No. D'aquelles de posar publicitat a digital i a paper i a ràdios i a teles? I llavors anem així i jo crec que el que rebem és coherent amb el que posem. Senzillament així, no? No, ni rebem més ni rebem menys. És el karma. És el karma, no? És la llei del karma. La pregunta és on sereu d'aquí 5 anys. La pregunta és aquesta, també, a mesura que hem anat... Com estareu fent les coses d'aquí 5 anys, clar. No? Perquè a vegades preservar això tan delicat... Bé, intuïtivament... Quan estàs triomfant, és tan difícil. Intuïtivament, des que vam néixer, teníem dues o tres coses molt clares, que volíem fer el que ja saps, que és educació, és música, és espectacles... Vale, tot per aquí, el que féssim que tingués aquesta relació. Llavors, a mesura que vam anar caminant, amb el feedback que vam rebre de la gent, perquè al final estem treballant amb persones, també ens va fer que anéssim per aquesta porta la vam deixar, se'ns va obrir una, vam passar, i el camí que hem anat seguint és una mica el que s'ha anat creant. És a dir, nosaltres no m'hem pes, com es diu? No hem forçat cap màquina, hem deixat que la cosa fluís amb els nostres dons personals, perquè tenim, els quatre tenim dons, tothom té dons, però nosaltres sabem quins són. Sí? I llavors el que hem fet és donar rienda suelta a el que ja fem bé. Llavors en aquest sentit no hem tingut problemes ningú. No? I bueno, i l'altre factor és que
com que seguim estant en contacte sempre amb els nens i les nenes, això ens fa tocar molt el que volem escriure i el que volem dir. Clar. Vull dir que els nostres espectacles, sí, vale, ara anem a festivals i anem a llocs més grans a tocar també a vegades, però seguim en contacte amb les escoles i donem facilitat sempre que una escola ens pugui contractar, tot i que sabem que van més justos de pressupost i tal, perquè volem seguir anant a les escoles perquè li dona molt de sentit el que fem, que una cançó d'aquestes o totes les nostres cançons entrin a l'escola i les puguin treballar a la seva manera. Per tant, el seguir en contacte amb els nens, seguim escoltant també, seguim sent conscients de les seves necessitats i per tant doncs, les cançons que fem podran seguir en principi en contacte amb la realitat, no? Amb la seva. Clar, i de fet ens truquen molts cops a l'any, anem a molts llocs i no ho fem per diners. Bueno, no cobrem diners, però és que tampoc ho fem per diners, o doncs anem, no?, a escoles que ho necessiten, o a barris, o el que sigui, no? Perquè ens agrada el contacte i perquè treballem amb persones també, no? I ens devem una mica això, no? Doncs és encara més sensacional, perquè trobes l'equilibri de treure temps també per a aquestes coses i alhora poder viure d'això, perquè ara sí. Ja és definitiu que viu només de xiula, no? Sí. Sí, ara sí. I per tant, si a sobre de tant en tant podeu fer això d'invertir unes hores per projectes no pagats, doncs ja l'equilibri és fabulós. Us alimenteu bé? Cada cop millor. Cada cop millor. Jo ara ja no menjo carn, que per mi és una prova de veure si em sento millor o no, no? Ho fas per salut o per ètica dels animals? Mira, previ a explicar-te això, jo et diria que, i relacionat al que et venim explicant, d'alguna manera, amb tots els temes que ens afecten, socialment, també personalment, hi anem anant, no? I d'alguna manera, aquest anar posant consciència a moltes àrees que ens afecten, doncs vas millorant a poc a poc el que pots millorar i vas fent cada dia més consciència, no?, en els petits canvis que pots fer cap a tu mateix. Llavors, cada dia descobrim coses noves. Jo l'altre dia vaig descobrir que l'abocat, es diu el bocat, estan tallant molts arbres a Sud-amèrica per fer plantacions perquè aquí s'està posant molt de moda, no? No el pares de veure tot arreu. Com l'efecte quinoa, no? Com l'efecte quinoa, una mica. Llavors, clar, ho vaig haver de buscar. La informació també l'has d'anar a buscar, no? Llavors, segur que no ho fem tot bé, però hi anem posant cada dia més consciència. No, i no cal fer-ho tot bé en cap camp, diguéssim. Però... Previ això, t'explico una petita cosa més. Fa una setmana, per exemple, vam començar a treballar el tema de gènere en una escola. Doncs també ens va donar per plantejar-nos molta cosa de com està el tema del gènere, perquè fins que no poses atenció... I ahir ens van demanar una cançó del col·lectiu Volem Acollir, els que es tracten de les migracions, en Síria, tot això, i també va ser un tema, ostres, tema patriarcat, amb tema de gènere, amb tema de gent que migra, hi ha molta gent que migra perquè hi ha temes d'aquests que estan allà, i al final és anar posant consciència en molts de temes que si jo apliqués a la meva vida, doncs potser també tindria un efecte a l'altra banda del món o com sigui, no? Vull dir que no fa falta apuntar-se a projectes socials, sinó mirar què estic fent, com faig les coses des que m'aixeco fins que me'n vaig a dormir, no? Això ja és moltíssim. Tanco el parèntesi. I el Riqui, menja bé? El Riqui a vegades s'agafava en aquesta excusa de rebem tanta informació i estem en un moment en què tot és tan fragmentat i no hi ha uns valors, allò que diguis, tan establerts, no?, que era una excusa fàcil per dir, mira, jo estic bé, jo vaig menjant una mica de tot i tal. Però el ser pare, l'estrenar-me com a pare, sí que, bueno, i també per influència de la meva parella, que també és vegetariana, he anat fent canvis a la meva alimentació, sobretot doncs, pel tema d'exemplificar, no?, amb les meves filles de que tinguem una dieta saludable durant la setmana. Jo després també tinc els meus punts foscos de menjar, però en general sí, ara em cuido bastant més. I a la nena li fas una mica de seguiment perquè intenti menjar saludablement? Sí, sí. Bueno, com que tenim un menú, ara finalment després d'un parell d'anys hem aconseguit fer un menú amb les seves variacions, bueno, un menú variat, però que, bueno, doncs que té molta més verdura i que intenta equilibrar proteïnes i sí, sí, sí. El 14, 15 i 16 de setembre a Barcelona organitzem el Como Como Festival, som els organitzadors d'aquest festival, a banda de tenir el portal web, molta gent em demana que vinguin els Xiula,
Jo ho vaig posar fa molt temps a la Carta als Reis, jo crec que per format, tot i que hi ha una gran zona infantil al festival, no sé si serà possible, sé que també feu propostes per encàrrec i també ho deixarem enregistrat a l'entrevista perquè tenim una campanya que es diu Verdura sense mesura i seria genial fer-ne una cançó dels Xiula d'aquesta campanya. Imagina, la primera rima ja la tens feta, o sigui, ja, ja. Ens va. És que això ha sigut la nostra lingüista que es va inventar aquest nom i ens va semblar brutal, que tenia molta força. Perquè a més hem fet un vídeo on, que el podeu veure a la web del Como Como Festival, on demanem que la gent mengi el 50% del plat de verdura, cuita o crua, tant al dinar com al sopar, cada dia. I per nosaltres ja no anem més enllà com anem a la web, de si s'ha de menjar més o menys carn, més o menys cereal, si s'ha de menjar gluten, si s'ha de deixar la llet o no s'ha de deixar la llet. Hem fet com un replantejament de tornar enrere, obrir una mica el camp de visió per arribar a més gent i dir, o sigui, no entrem amb les dietes de moda, mengem verdura. Només amb això transformaríem la nostra salut, previndríem moltes malalties. I llavors ara anem amb un discurs super senzill d'explicar, però que a vegades ens l'oblidem, de a tots els àpats s'ha de menjar verdura. Segurament no aconseguirem que la gent faci un 50% del plat, però que almenys l'augmentin perquè els fem agafar consciència de ostres, doncs jo a l'hora de sopar ahir vaig menjar sopa, avui pizza i ara fa, no sé, potser 3 o 4 dies que no menjo verdura, no? I això és, sempre ho expliquem amb els nostres nutricionistes. En tot cas, si cap de les dues coses poden ser, m'ha agradat molt conèixer-vos i avui, a sobre, us vindrà de gust que en aquesta entrevista podeu tocar la cançó Sucre i que els nostres espectadors la vegin en aquest format casolà de la cançó tocada ara mateix en viu al vostre local. O sigui que, moltes gràcies. Doncs estarem encantats de venir allà on ens convideu. Com a mínim de públic. Clar, o a cantar, perfecte. I tant que sí. Sí, que sí. Sí, sí. Gràcies. A vosaltres. Gràcies. Merci. 1, 2, 3, 4. Sucre, t'ha tornat la vida més dolça, un ple convertit en pols que quan t'enganxa no et deixa na-na-na-na-na-na-na-na. Sucre, aquell gust que tot ho involucra, treure'l de la dieta ja no puc, crec que avui el començo a rebaixar, xa-xa-xa-xa-xa-xa-xa. Uns hàbits adquirits des que som petits, comencem el tema del sucre quan deixem els pits. Segurament no un tant per cent en la primera papilla, però ja es torna una addicció a l'entrepà de nocilla. El iogurt se'm queda curt si no l'agafo ensucrat. Hoy poso 3 cullerades de sucre de canya o refinat. Em dóna tanta energia, em fa sentir tan viu. S'està acabant el dia i segueixo hiperactiu. Unes veus em parlen, el metge em diu. Et perjudica. A la botiga un xupa-xup em diu. No em vols depar una mica? Venga, guapo, no lo escuches, com me té totes les xutxes. I és tan dolça aquesta por, sembla que abracis uns peluches. I és pel sucre, que tu m'has la vida més dolça, un ple convertit en pols que quan t'enganxa no et deixa na-na-na-na-na-na-na-na. Sucre, aquest gust que tot ho involucra, treure'l de la dieta ja no puc, crec que avui el començo a rebaixar, xa-xa. Com volen ara, corre, cuita, inicia aquesta lluita, on fins i tot està present quan ve consum de fruita. Diuen que el sucre mata, més tòxic que el paper de plata, amb què embolico el bocata, el dap amb xocolata, i els papes com van esmorzar, i d'això sí que en dono fe. Menjant un donut, un croissant, i saps què hi posen al cafè? Un sobre, dos sobres, dentista, quan cobres, quan serà un bon moment per anar canviant les maniobres, i encara una altra queixa, segur que el sucre m'engreixa, i la salut si em torno veja, no serà la mateixa. No vull la diabetis, o la insulina em petis, llavors seré més enemics que el Sevilla i el Betis. Sucre, t'ha tornat la vida més dolça, un ple convertit en pols que quan t'enganxa no et deixa na-na-na-na-na-na-na-na. Sucre, aquell gust que tot involucra, treure'l de la dieta ja no puc, crec que avui em començo a rebaixar, xa-xa. I abans d'anar a dormir, un got de llet ben tèbia, el canvi ja és aquí, ara m'hi poso estèvia, però més interessant, un nou edulcorant, és apreciar l'autèntic gust d'allò que estic menjant. Glucosa, sacarosa, relació ben gustosa, però la salut em diu que està posant-se un pet gelós, això no és un adeu, és hasta luego, Lucas, serem feliços com la Celia Cruz, dient a sucar. T'ha donat la vida més dolça, un ple convertit en pols que quan t'enganxa no et deixa na-na-na-na-na-na-na. Sucre, aquest gust que tot involucra, treure'l de la dieta ja no puc, crec que avui el començo a rebaixar, xa-xa-xa-xa-xa-xa-xa.